Aquí me posé la meva pistola. Aquí me posé la meva pistola. I entre les cames la meva titola. I entre les cames la meva titola. Aquí me posé aquí la pistola. Aquí veré pel Roja o dic review amb reps, canvi. Et rebo, canvi. Tenim un problema al sector 3017, canvi. Quin puto problema hi ha al sector 3017, canvi! Tenim una fuga de 3.246 per culpa dels grocs, canvi. Cago en els xinos. De veritat, jo volia comprar els brillets de primavera, però no tenien canvi, canvi! O dic review, ens trobem al sector partner, canvi tallo. D'acord, tallo el canvi. Vale.